grup de dolutines, sobretot dolutines i dolutins, doncs ens han portat 2.000 signatures que han recollit demanant a l'Ajuntament doncs, que consideri la possibilitat de tenir una piscina coberta. Aquest és un tema que és veritat que la nostra ciutat es troba en una situació diferent a la de majoria de capitals de comarca. Crec que només són Banyoles i Olot les capitals de comarca que en aquest moment no tenen una piscina coberta municipal. Això segurament, seguríssim que és degut a la feina que durant tants i tants anys han fet el Club Natació Olot, doncs, suplint aquesta piscina i ha fet que l'Ajuntament doncs, sempre en tot moment doncs, ha anat prioritzant altres equipaments esportius, però sí que és cert que aquesta piscina està recollida en el mapa d'equipaments esportius de Catalunya, està recollida també en el mapa d'equipaments esportius municipals, és a dir, el mapa que tenim dels equipaments que ens fan falta, i precisament en el pacte de govern que vam fer amb el PSC des de Convergència i Unió aquest any, però el govern, una de les 50 punts, estava a estudiar la viabilitat de tenir aquesta instal·lació esportiva a casa nostra, per tant és un dels compromisos ja d'alguna manera tenim, tot entenent que no sabem encara segur si seria possible fer-la o no fer-la on ja actualment la piscina municipal que s'obre durant els mesos d'estius. Hi ha com un avantprojecte que es va fer en el seu moment quan es va construir aquesta piscina que s'haurà de recuperar per veure quines possibilitats reals hi ha d'aprofitar aquest mateix espai o si no doncs, considerar la possibilitat de trobar-ne un altre. En tot cas és un tema que en aquest mandat doncs, el compromís ara per ara en aquests moments és només d'estudiar-ne la viabilitat i començar a treballar en el projecte, però sense cap mena de dubte doncs, que 2.000 signatures de ciutadans de la ciutat doncs, se't presentin doncs, fa que el tema doncs, t'aparegui sobre la taula i que te'l miris doncs, amb aquella consideració que a vegades ens passen tantes i tantes coses a l'Ajuntament doncs, que unes passen per davant dels altres, així de senzill. I aquest és una mica el compromís de l'Ajuntament doncs, de moment d'estudiar aquesta possibilitat. Nosaltres som formacions polítiques que ens hem presentat a les eleccions amb un programa on amb tota claretat posava que en aquest mandat doncs, si hi havia diners per instal·lacions esportives s'havien de prioritzar les que són per al futbol base, futbol infantil i juvenil. Aquest és el compromís i per tant no hauria de passar per davant d'això. El que sí que canviaria radicalment la manera de veure-ho seria que la Generalitat novament poguéssim comptar-hi doncs, a l'hora de trobar finançament per les instal·lacions esportives de la ciutat. En aquest moment el tema dels camps de futbol l'afrontem amb el coneixement doncs, que ho hem de fer sols, que benvingut sigui si algú ens ajuda des de fora, però que d'entrada ho hem de poder fer només amb recursos municipals. Si s'obrís la porta que la Diputació, l'Estat, la Generalitat, qui fos, tornés a posar diners a sobre la taula per dedicar-los a instal·lacions esportives, seria una cosa que podria avançar aquesta construcció. La reacció de la regidora d'Esports ha estat que estudiarà el projecte inicial, si permet tècnicament o no permet tècnicament la cobertura de la piscina, i ha quedat que ens donaria una resposta un cop hagués fet aquest estudi. Inicialment ens ha dit que no es podia tècnicament fer, que fins ara sempre que havien preguntat sobre cobrir la piscina, els tècnics havien dit que no es podia. El que hem aconseguit és que s'ho tornaran a mirar i li hem demanat que recuperés el projecte inicial per veure si realment contemplava o no contemplava quines possibilitats hi ha reals de fer una cobertura de la piscina, perquè sabem que una piscina nova coberta no és viable econòmicament. Se'ns va acudir una mica a força de que cada estiu ens trobàvem més o menys la mateixa gent a la piscina i cada any el comentari era el mateix, quina pena que només la podem fer servir durant els dos mesos d'estiu, quan l'estiu és bo, perquè hi ha estius que encara no la podem fer servir gaire, i llavors va ser, bueno, deixem de queixar-nos i fem alguna cosa, comencem a recollir signatures i va anar rodat, va ser molt fàcil. És una iniciativa ciutadana que ho hem estat fent amb la gent de la piscina i aleshores a partir d'aquí s'ha anat fent la bola i s'ha anat contribuint. Nosaltres pensem que això, que en un lloc Olot, amb una població de 30.000 habitants o una mica més, no sé per què es va fer la piscina, que en principi el projecte semblava que la piscina es cobriria i al final fa 12 anys que la piscina està feta i ningú s'ha mogut. Pues creiem que aquesta finalització d'aquesta obra de la piscina s'hauria de posar ja a començar a parlar-ne i si es tira endavant o què.